Molt bona nit a tots i benvinguts així una setmana més a la Casa de la Cultura de Tavernes de la Valldigna per a dur a terme el segon programa de En poques paraules. Com van dir la setmana passada, els alumnes de les escoles de Tavernes participaran per equips per tal d'aconseguir un premi que repercutirà a tot el seu curs. Una excursió per als seus companys. Però què hauran de fer per a guanyar aquest premi? Doncs jugar amb la nostra cultura i la llengua valenciana. Per a fer-ho, tindran que participar en proves per tal de guanyar punts i guanyar el programa d'avui. D'aquesta manera se classificaran per a la gran final. Qui d'escoles que s'acompanya avui es farà un lloc a la gran final? Doncs anem a presentar-los. En primer lloc, tenim els alumnes del Col·legi Magraner. Un fort aplaudiment. Hola, soc Lola Solanes Tur, soc del Col·legi Magraner de la classe de 6è A i el meu equip i jo hem estat estudiant molt per poder guanyar en aquest concurs. Hola, soc Asiel Paredes Ferrando del Col·legi Magraner de classe 6è B i segur que podem arribar a la final i guanyar. Hola, soc Alexa Lorente del Col·legi Magraner de la classe 6è A i anem a fer lo possible per a guanyar. Hola, som la classe de 6è del Magraner i anem a representar el nostre col·legi en aquest concurs. Senteu-se a les taules. Teniu afició, avui? Fort aplaudiment. Esteu preparats per a començar? Volen que presentem a la resta? Doncs anem a presentar ara als alumnes del Col·legi Patronat. Que pugen així. Soc Guillem Camarena Saiz del Col·legi Patronat de 6è de primària i tinc unes ganes tremendes de guanyar. Hola, soc Mireia Bello Sala, vaig al Col·legi Patronat 6è de primària i me proposo guanyar. Hola, soc Marc Sánchez Boscà i vaig a la classe de 6è del Col·legi Patronat i ens hem preparat molt bé. Som la classe de 6è de primària del Patronat i estem preparats per a guanyar. Anem ara amb els últims concursants d'avui, els alumnes del Col·legi Alfàndec. Hola, soc Elsa, tinc 11 anys i vaig a 6è A de l'Alfàndec. Hem estudiat molt i segur que anem a fer-ho superbé. Hola, soc Víctor Talens, tinc 11 anys i vaig a la classe 6è B de l'Alfàndec. Hem estudiat molt, a veure si ens fem en l'excursió. Hola, soc Alexandra Cristóbal, tinc 11 anys i soc de la classe 6è C. Des de que ens van dir lo del concurs tenim moltes ganes de participar perquè hem estudiat molt. Este és el nostre col·le. Som alumnes de l'Alfàndec. I segur que anem a arrasar en el concurs. Senteu-se? I què tal? Com aneu de nervis? Bé? Voleu que comencem? Sí. Doncs ara sí passem amb la primera prova. Els menuts expliquen. Fa uns dies vam visitar escoles que participen al nostre programa i van demanar als més menuts, als de primer i segon de primària, que explicaren en les seues paraules algunes tradicions i menjars de la cultura valenciana. Seran capaços els concursants d'avui d'endevinar de què es tracta? Bé, per a la prova vos anem a ficar un vídeo en el que apareixen els vostres companys explicant un menjar o una tradició. I vosaltres, en el moment en què sabeu de què estan parlant, tindreu que polsar el polsador. Si encerteu, s'endugueu 100 punts, però si falleu, hi ha rebot per a la resta de concursants, que tindran que pulsar el marcador, per a rebre 50 punts. Entesos? Sí, clar. I l'equip que pulsa primer el polsador però falla no pot seguir participant.
en aquest vídeo, en el següent ja sí. Doncs si està tot clar, anem en el primer vídeo. En este cas se tracta d'una tradició. Quina serà? Estan unes sevillanes cantant flautes, vestits en un vestit, en un traje. Van xiques vestides en un vestit molt llarg, així porten apretat, porten dibuixat com floretes, porten en el cap un velo molt llarg, blanc. És com si fos també d'una boda. Van pareguts a com es visten en tavernes, però no és. Hi ha un munt d'escultures, gent que està pintant i pues n'hi ha paelles i els amics que es junten. Parem el vídeo. Tenim una possible resposta per allí. Són les falles? No, no són les falles. Doncs ara participeu vosaltres dos, les dos col·les. Continuem en el vídeo. N'hi ha paelles i els amics que es junten. Estan tirant coets a l'aire i se'n van a una església. Són com que es fan cremades en estiu. Inclús n'hi ha una que es fa dins del mar, com si fos un barco dins d'un barco. Estan Ara sí, parem el vídeo. Quina tradició creu que és? Són les fogueres de Sant Joan. Correcte! 50 punts. Les fogueres de Sant Joan són com monuments que són com les falles. Abans eren com unes coses que eren les que no viguem i els quemàvem. El poble que més lo fan és en Alacant. I també en altres pobles com tavernes anem a la vorera del mar i cremem trastos vells. El 24 de juny es cremen les fogueres. És una festa que n'hi ha molta música i que tirem molts coets. Molt bé. I ara passem al segon vídeo. En este cas, un menjar. Pues estic veient com si fos una magdalena de formetes i van com si foren magdalenes però giraets. A vegades ho porto al col·le, a vegades m'ho porta ma abuela, però això és més menudet. Pues és com un pa, però de lo blanet i tot, però en curves. I això es pot comprar en una cafeteria. Parem el vídeo. Quin menjar creu que és? Horchata i fartons? Incorrecte. Continuem en el vídeo. En dolç i salat. Jo m'ho mengen els meus abuelos en Quaresma. Està prou dolç. Me'l menge per ahir en març, abril, Parem per vídeo. ahir mig. La mona de Pasqua. Això és correcte. La mona de Pasqua és un dolç esponjós que es sol menjar en Pasqua. Té sucre, ou, oli, farina. Ho posem al forn. Pot tindre forma de cercle, forma de fardatxo o forma d'estrella i molt més. Al mes nou hi fem així pica. Espera, així pica, així cau, així menja el dolç i així trenca l'ou. Molt bé. Anem ara al tercer vídeo i en este cas és una tradició. Anem enllà. Estic veient a xiques ballar, a xics que estan vestits i a gent saludant i aplaudint. Porten un escut en la panxa a l'aire. Estan maquillades, van molt guapes en un monyo peinat. Van tirant-li com si fueren confeti. Ballant en escuts, en un cavall. Parem el vídeo. Quina tradició creu que és? Moros i cristians? Això és correcte. Moros y cristians es una festa que representa la conquesta de España. Van vestits com anaven en aquells anys. El més famós es fa en el cau, però també se fa en altres pobles. Anem ara en l'últim vídeo. Un menjar.
Això és com si foren panses banyades. I en això fem un líquid. Es pot ficar en cubitos, es pot ficar en canela. Sí, Parem vídeo. Quin menjar creu que és? Horchata i fartons. Correcte! La horchata és una beguda que beguem molt en estiu. Que ve de la xufa, i la xufa és una classe de planta que té com una panceta, que aquesta panceta és la que és la horchata. Podem mullar-ho sempre amb fartons i amb rosquilles. Si algú li vol ficar una altra cosa per mullar, doncs vale. Els fartons són el que necessitem per mullar, que tenen una classe de molleta com una esponja i així no absorbeix la horchata. Anem a fer ara un recompte de marcadors. Tenim un triple empate. 100 punts cada col·le. Què dius? S'ha produït l'empate perquè l'Alfàndec ha adivinat en rebot i valien la meitat de punts. No valien 100 punts. Ah, tens raó. Però m'ha arribat un encent. Però un fort aplaudiment, no?, per als tres. Ja, 50 ells ho han fet el primer. Anem ara a la següent prova, els barbarismes. Per aquesta prova, cadascú dels concursants rebrà una llista de 3 paraules, amagada entre les quals es troba un barbarisme, que, com tots sabem, un barbarisme es produeix quan un locutor utilitza de manera incorrecta una expressió o una paraula d'una altra llengua. Per aquesta prova, per a guanyar 50 punts, tindreu que endevinar quin és el barbarisme que es troba entre la llista de 3 paraules, però a més podreu guanyar 50 punts més si digueu quina seria la paraula correcta a utilitzar en valencià. Està clar? Per aquesta prova ja que tindré en compte que jugueu individualment, no se podeu ajudar. I anem uno per uno. Comencem per allí. Primera paraula, T. Segona paraula, X. Tercera paraula, L. Quin és el barbarisme? X. Correcte! I sabries dir quina seria la paraula correcta en valencià? X. X? Correcte! Anem amb la segona. Alquilar, comprar, vendre. Quin seria el barbarisme? Alquilar. Alquilar és correcte! Sabries dir-me quina és la paraula? Llogar. Correcte també! Anem ara en la tercera. Primera paraula, reis. Segona paraula, cabalgata. Tercera paraula, regals. Quina seria? Cavalcata. Correcte! Quina seria la paraula correcta en valencià? Cavalcada. Correcte també. Molt bé. Anem ara en el patronat. Primera paraula, evolucionar. Segona, progresar. I tercera, desarrollar. Crec que la errònia és desarrollar. Això és correcte. Quina seria la correcta? La paraula genuïna del valencià seria desenvolupar. Correcte també. Anem amb la següent. Primera, ocurrir. Segona, passar. Tercera, succeir. El barbarisme és ocurrir. Correcte. Quina és la paraula que gastem en valencià? Ocórrer. Molt bé. Anem ara a la següent. Primera paraula, cruzar. Segona paraula, vianant. I tercera paraula, cebre. Quin és? El barbarisme és cruzar. Correcte! Molt bé. Quina seria la correcta? La paraula genuïna és creuar. Molt bé, també. Esteu fent de categoria.
Vinga, va, anem per així, en l'Alfàndec. Primera paraula, donar. Segona, tindre. Tercera, recibir. Quin és l'intrus? El barbarisme seria recibir. Correcte! Sabries dir-ne la paraula correcta en valencià? La correcta en valencià seria rebre. Molt bé. Anem en la següent. Primera, perdonar. Segona, olvidar. I tercera, disculpar. És oblidar. Correcte. Oblidar. Oblidar seria la correcta en valencià. Molt bé. I anem en l'última. Primera paraula, electrodomèstic. Segona, planxa. I tercera, enxufe. El barbarisme és enxufe. Correcte! Molt bé. I quina és la correcta en valencià? La correcta és endoll. Molt bé, també. Ja, però ho feu molt bé. Anem a fer un recompte de marcadors. I tenim 400 punts per als 3 col·les. Està molt igualat. I ara sí, passem a la següent prova d'expressions Balxoc. Bé, per aquesta prova tornem a utilitzar els polsadors. Jo us vaig a dir una expressió en valencià i vos diré 3 possibles definicions de què significa. Però tindreu que esperar per a polsar el polsador a que jo acabi de dir les 3 definicions i que diga temps. A més, si polseu el polsador sense que jo hagi acabat de dir-ho, s'inhabilitarà la vostra resposta i no podreu participar. També hi ha que dir que en aquesta prova hi ha rebot. Si falleu, els altres concursants podran endevinar la resposta per 50 punts. Però si l'endevineu a la primera, s'endugueu 100 punts, com hem fet en la primera prova. Està clar? Primera expressió. Estar lligat de mans i peus. Parlar d'un problema amb un amic. Solucionar un problema fàcilment. O no poder fer res davant d'un problema. Temps. Anem per allí? És la última. No poder fer res davant d'un problema. Això és correcte. Molt bé. Vam escriure totes les frases fetes i precisament Anem en la següent. L'hem apretat nosaltres. No tindre ni un clau. Podria ser tindre una feina que no t'agrada, no tindre diners o no tindre res preparat per a dinar. Temps. Anem per així? Quina seria? no tindré diners. Això és correcte. Molt bé. Ara passem a l'expressió 3. Veure tot negre. Podria ser veure que alguna cosa siga difícil, estar malalt o anar a oscures per un lloc. Temps. Anem per allí? És veure que alguna cosa siga difícil. Això és correcte. Passem a la 4. Allà on brama la tonyina. Això podria ser que alguna cosa està molt lluny, que alguna cosa està molt prop o que alguna cosa ha desaparegut. Temps. Per així, l'Alfàndec. Que alguna cosa està molt lluny. Correcte. Passem ara a l'última expressió. Ser carn i ungla. Això podria ser que dues coses estiguen una al costat de l'altra, que dues persones siguen molt amics o que dues persones es barallen molt. I temps. Per el mig? Que dues persones siguen molt amics. Correcte. Molt bé. Anem a fer ara un recompte de marcadors. Magraner té ara mateixa 600 punts. Patronat té 500 punts.
I Alfàndec té 600 punts. Molt bé, tenim un doble empat ara mateixa. Anem ara amb l'última prova en la qual ha aconseguit punts, perquè recordem que després d'aquesta prova es classifiquen soles 2 coles per a la final del programa d'avui. Anem ara amb això. Com es diu? Com ja vam comentar la setmana passada, el valencià és una llengua molt rica i està plena de coses tan curioses com els localismes. Anomenen localisme a la manera d'anomenar a una cosa o un objecte a una zona determinada o un territori. Doncs d'això va el joc d'ara. Els alumnes tindran que saber com es diuen les coses al seu poble. Per això vos donarem 3 opcions i tindreu que endevinar quina és la correcta. També hi ha que tindre en compte que per aquesta prova usem els polsadors, però se poden descomptar punts, tant si polseu el polsador i no sabeu la resposta com si falleu. Per cada resposta que encerteu, s'endeveu 100 punts, però si falleu, vos restem 100 punts i així no hi ha rebot. Està clar? Anem enllà. Hi ha llagostins que naixen a la mar i altres que es crien a la muntanya. Com es diuen aquests últims a tavernes? Podria ser centpeus, tallacames o cuc de seda. Temps. Quina seria? Tallacames. Correcte. Anem amb la segona. Les tavelles poden ser pèsols a Catalunya, però algo relacionat amb el cos al nostre poble. Quina cosa és? Arrugues, celles o pestanyes? Temps. Bueno, anem per així. Arrugues. Arrugues, correcte. I anem amb la següent. Hi ha diferents jocs que poden jugar al pati de l'escola. Però quin és el tello a tavernes? Podria ser corda, sambori o mocador. Temps. Per així altra vegada? El zambori. Correcte, sambori. Passem a la 4. Aquesta vesprada anem al cine i alguns han demanat roses. Com ho demanaria un autèntic valer? Podria ser refrecs de cola, llepolies o bufes. Temps. Per allí? Són bufes. Correcte, són bufes. Crec que ho ha petat. I anem ara a l'última. A la meva mare li ha eixit una bambolla al dit i ha anat al metge. Què li ha dit que té? Granet, piga o bufa? Temps. Per així? Bufa. Això és correcte. Molt bé. Doncs ara sí, fem un últim recompte de marcadors. El Col·legi Magraner té ara mateixa 800 punts. El Patronat es queda en 600 punts. I per últim, Alfàndec té 800 punts. Doncs ara sí, és hora de dir adeu al Col·legi Patronat. Moltes gràcies per la vostra participació. Un fort aplaudiment. S'ho vau divertit? S'ho vau passar bé? Sí. Això és el que importa. Moltes gràcies. Doncs ara sí passem a l'última prova. El guanyador d'aquesta prova es classifica per a la gran final de la setmana que ve. La prova és el dictat. Passem ara a l'última prova, el dictat. Per aquesta prova, els 2 col·les que vos heu classificat, aneu a jugar a lletrejar una sèrie de paraules que vos vaig anar dient. Però les paraules aniran pujant tant de dificultat com de puntuació, fins a 4 nivells de dificultat, de manera que es quedaria primer 4 paraules del nivell 1 que valen 100 punts, després tindrem 3 paraules del nivell 2 per 200 punts, després 2 paraules del nivell 3 per 300 punts
I per últim, una última paraula del nivell 4, que valdrà 500 punts, aquesta paraula. Pot significar passar a la gran final o no. També hi ha que tindre en compte que per aquesta prova els marcadors passen a 0 i comptarem soles els punts fets en aquesta prova. I a més, tindreu que escriure les L geminades, els accents i les dièresis, si és que porten les paraules. Està clar? Doncs comencem. Primera paraula. Enllaç. Teniu la paraula? Per així també? Doncs passem. Anglès. Us agrada l'anglès? Sí! Són molt importants les llengües. Passem a la següent. Ganivet. Tenim ganivet? Per així també? Doncs passem ara a l'última del nivell 1. Representació. Representació. Què us ha paregut? Fàcil el nivell 1? Com ho has vist tu? Sí? Voleu que pugem un poquet el nivell? Vinga, va. Anem al nivell 2 ara. Primera paraula, rellotge. La tenim? Segona paraula, microchip. Per així també? I passem amb l'última del nivell 2, xupló. Què, fàcils encara o un poc més difícils? Sí? Voleu que pugem un poc més el nivell? Al nivell 3 ja, 300 punts la paraula. Anem amb la primera. Neologisme. Passem ara a l'última del nivell 3. Un poquet més complicada esta, L'estiu veient així complicada. Enginy. La tenim? Passem ara a l'última. Nivell 4, 500 punts. Esta és complicada. Anem enllà. Col·loquialisme. Què tal? Com ho heu vist? Bé? Eren difícils o fàcils? Hi havia de tot, no? I anem a fer un recompte de marcadors. I a veure com han escrit les paraules. Anem a veure ara com han escrit els nostres concursants les paraules. Anem en el nivell 1. La primera paraula era enllaç. Com l'hauran escrit? I la correcta és... Molt bé. Molt bé les dues. Passem a la següent. La paraula era anglès. Anem a veure. Amb accent i tot. I com és la correcta? Doncs igual. Molt bé. Veritat que en el Fandec falta una lletra. Falta la L. Però no passa res. Continuem.
Tercera paraula, ganivet. I la correcta és... Molt bé. I ara passem a l'última del nivell 1. Representació. Molt bé. Se nota que heu estudiat, Se nota, se nota. Passem al nivell 2 ara. 200 punts cada paraula. Primera. Rellotge. Molt bé. Segona paraula. Microchip. Molt bé, les dos. Correcte. I última paraula, xupló. I correcte, les dos. Molt bé. Les del nivell 3 ja se complicaven un poquet, Se'n recordeu? Anem en la primera, neologisme. No passa res, continuem. Enginy. Com ho han escrit? Amb accent i sense accent. I la correcta és... sense accent. Passem ara a l'última. Per 500 punts. La paraula era col·loquialisme. Com ho han escrit? Que nervis. No us preocupeu. Anem a fer ara un recompte de marcadors. Ara direm com han quedat i qui ha guanyat i es classifica per a la gran final de la setmana que ve. L'Alfàndec s'ha quedat en un total de 1.400 punts. I el Magraner té 1.600 punts. Enhorabona a les dos. Ho haveu fet molt bé. S'haveu divertit. Això és l'important, ja heu après també. I amb això se despedim del programa d'avui i vos vegem la setmana que ve a la gran final on s'enfrontaran el col·legi HHDC Sant José contra el Magraner. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Adeu.